recitaré un poema. Molts de vosaltres segur que el coneixeu. Vale. És de Peles Mestre, és un polifacètic, un artista, un poeta, a cavall entre el segle XIX i el XX. Va morir precisament el dia 19 de juliol de 1936. Aquest poema el va escriure a favor dels aliats a la Primera Guerra Mundial, i després es va fer molt popular, sobretot el setge de Madrid. Us convido a tots a acompanyar-me amb la tornada. No passareu, i si passeu serà damunt un clap de cendra. Les nostres vides les prendreu, el nostre esperit no l'heu de prendre. Més no serà, per més que feu, no passareu. No passareu, i si passeu, quan tots haurem deixat de viure, sabreu de sobres a quin preu s'abat un poble digne i lliure. Més no serà, per més que feu, no passareu. No passareu, i si passeu decidirà un cop més la història entre el senyor que clava amb creu i el just que hi mor, de qui és la glòria. Més no serà, per més que feu, no passareu. A sang i a foc avançareu de fortalesa en fortalesa, però què hi fa si queda en peu quelcom més fort, la nostra fermesa. Per això cantem, per més que fem, no passareu.